Em dic Rafael Mitjans, tinc afició per la història de tota la vida, actualment estic jubilat i un dels llocs que amb molt de gust em toca freqüentar és l'Arxiu Comarcal i Municipal, que hi ha aquí al carrer del Palau de Mataró. No hi ha moltes vegades el que busques, però el que hi ha és el que necessites per fer qualsevol treball de d'investigació o de curiositat sobre la història de la nostra ciutat o d'alguns aspectes de la vida de la gent que et poden interessar. Sobretot la documentació municipal, la documentació històrica i la premsa, tota la premsa que s'ha publicat a Mataró. Després hi ha altres coses, que per sort aquest arxiu va creixent i es va reunint i sovint tens sorpreses. Ah, mira, això també ho tenen. El fons fotogràfic, estan treballant en un fons d'enregistraments visuals i sonors, que vol dir que el que vulgui tafanejar de la història de la ciutat o de vegades fins i tot de la pròpia família, doncs és un bon lloc per venir a aprendre. El lloc és molt agradable, el servei és excel·lent i s'hi pot aprendre moltíssim. És una sort que a Mataró tinguem aquesta instal·lació i tant de bo pogués ampliar-se i tenir tota la documentació històrica que en aquesta ciutat ens falta i que està escampada en altres llocs.